a través de les xarxes socials. Per començar, us demano a un grup de representants d'homes i dones de diverses viles de Tarragona i les Terres de l'Ebre que ens acompanyeu avui a l'escenari. Endavant, som-hi! I ara, preneu atenció. Resta investit president de la Generalitat. Soc fal·lible, però insubornable. Sobre el projecte de llei de pressupostos de la Generalitat de Catalunya ha estat aprovat per 64 vots a favor. O referèndum o referèndum. Diumenge, dia 1 d'octubre, amb la pregunta: voleu que Catalunya sigui un estat independent en forma de república? Avui Catalunya ha guanyat molts referèndums. I claim for the immediate release for all of my colleagues still in Spanish prisons. It's a shame for Europe to have political prisoners. Per això l'acord conté la llei d'amnistia, amb la voluntat compartida de no deixar fora ningú que hagi patit persecució. Tampoc ni un sol dia en què no hagi après de l'experiència ni hagi abandonat l'esperança de culminar la feina. He decidit presentar-me a les properes eleccions al Parlament de Catalunya. Amb tots vostès, el president Carles Puigdemont.
Per començar l'acte, donem la benvinguda a 4 persones que són un exemple de dedicació i compromís amb els seus veïns i veïnes, treballant incansablement per millorar la vida a Tarragona i a les Terres de l'Ebre. Amb tots vosaltres, Jordi Cendra, cap de llista de l'Ajuntament de Tarragona, Eva Del Amo, alcaldessa de l'Ametlla de Mar, Laura Domènech, alcaldessa de Vilalba dels Arcs i número 9 per Tarragona, i Dolors Ferrer, alcaldessa de Valls. Molt bon vespre i benvinguts. Benvinguts tota la gent de casa meva, però molt especialment aquells que han vingut de més lluny. Benvinguda la gent de les Terres de l'Ebre. Gràcies també, amics de la Catalunya Nord, que heu tingut a bé acollir a la bona gent del sud de la Catalunya Sud. Per tant, gràcies també. Ho vaig dir ahir en el míting de Tarragona. President, t'hem vist masses vegades en vídeos, en pantalles, en àudios. S'han acabat les pantalles. La propera vegada que s'acosta et volem passejant per la Rambla de Tarragona, tocar ferro com a home lliure i com a president de Catalunya. A la vida i en la vida política no s'ha de perdre mai el nord. Però jo sé que amb tu, president, sé que no perdràs mai el sud. Perquè el sud és una part molt important del nostre país, és un territori molt de potencial, amb molta força, amb molts actius, però també amb els seus problemes. Problemes com el caos de Rodalies que condemnen a milers de ciutadans de les nostres terres a haver de patir cada dia per anar a la feina. O com la incongruència de que a Tarragona els trens de mercaderies passen per la costa i els trens de persones passen per l'interior. Jo sé que te'n preocuparàs, igual que te'n preocuparàs dels pagesos i dels pescadors. Com tu dius, va de nosaltres. I nosaltres anirem a totes fins diumenge per veure't a Tarragona passejant, tal com he dit, com un home lliure. Guanyarem! Molt bona tarda a tothom. La veritat és que és una emoció poder estar aquí dalt recolzant el nostre president i tot l'equip que ens acompanya. Des de l'Ametlla de Mar creiem que garantir el futur de Catalunya també passa per tenir un govern determinat i absolutament compromès amb la sostenibilitat i amb la lluita contra el canvi climàtic. I sobretot perquè hi hagi apamat la magnitud de tot allò que pot arribar a fer aquest canvi climàtic, encara que en alguns sembla ser que no acaben de creure-se'l. És necessari preparar el país i els municipis per poder fer front a aquestes inclemències que dia a dia se ens estan acumulant als nostres municipis. Per què és prioritari la lluita contra el canvi climàtic? Simplement perquè incideix sobre la salut de les persones, l'economia, la pesca, el turisme o el nostre litoral. Que, per cert, si volem actuar quan les platges desapareixen després dels temporals, encara hem de passar a Madrid a demanar permís. No podem dependre de Madrid o que decideixi sobre aquestes qüestions algun partit o algú que sigui d'un partit que està lligat de mans i peus als interessos d'un partit de Madrid. Perquè ja sabem què és el que passa quan la cosa depèn de Madrid. Dèficit fiscal, dèficit en infraestructures, manca de recursos, esforç extra fiscal pels catalans per compensar els diners que se'n van però no retornen. En definitiva,
Abandonament total de Catalunya. Este 12 de maig ens hi juguem això. Un govern amb un president d'un partit que sempre prioritza Madrid i castiga els catalans, o un president que només prioritza Catalunya i els seus ciutadans. Que defensarà els nostres interessos i ens farà respectar a Madrid. El 12 de maig omplim les urnes per fer Puigdemont president. Bona tarda, realment sí que impressiona estar aquí dalt. Tal com heu sentit, jo soc Laura Domènech, l'alcaldessa de Vilalba, un poblet de la Terra Alta, i la veritat és que és tot un honor immens. És un honor immens representar la meva estimada comarca en aquesta candidatura. I és que la gent dels pobles petits sabem molt bé de què va això d'estar al servei dels nostres veïns, perquè els alcaldes i les alcaldesses, quan prenem decisions, ho fem sabent que beneficiaran a gent que sabem quin nom i quin cognom tenen, que els hi coneixem la cara, que en molts compartim el dia a dia. I Catalunya necessita un govern que també treballa per a les persones, que no les deixo al marge en les seues decisions. Perdoneu. Un govern que vetlla perquè arreu del país tinguéssim els mateixos drets i oportunitats, que per molt petit que sigui el municipi o per pocs habitants que tingui, se preocupo i treballo perquè hi arriben les infraestructures, perquè hi arriba l'aigua, perquè hi arriben els serveis sanitaris, perquè s'hi facin polítiques d'arrelament, polítiques d'ocupació i d'habitatge. Un govern que es desvisqui igual pels ciutadans de la capital de Catalunya que pels ciutadans que viuen en un poble com Vilalba. I és que, últimament, els municipis rurals ens tenen molt acostumats a polítiques sense cap planejament i sense objectius clars. Polítiques que malbaraten recursos en estudis i diagnòstics que l'únic que ens diuen és que tenim uns problemes que ja sabíem que teníem, perquè ja ho sabem que patim despoblament, ja ho sabem que tenim cases buides i falta d'habitatge, ja ho sabem que tenim una població cada dia més envellida. Però no necessitem un altre estudi caríssim que ens ho torno a dir. El que necessitem són solucions. I necessitem solucions consensuades en aquelles persones que estem dia a dia a peu de carrer. Perquè si no, l'únic que hi ha són fàbules ideades en alguns despatxos que quan aterren al territori no ens encaixen. Només tenim polítiques de titulars, polítiques buides de contingut i d'objectius. I titulars que surten just abans de convocar unes eleccions i alguns inclús en plena campanya electoral. I a Vilalba som poc més de 600 habitants, però tots volem el millor pel poble i el millor per Catalunya. I l'única candidatura, l'únic president que ho pot garantir, perquè ja ho ha demostrat de llarg, que porta Catalunya al cor, és el president Puigdemont. Catalunya només avançarà si tots els pobles i totes les ciutats avancen per igual, sense deixar ningú enrere. I si volem equilibri territorial, qui millor que un president que porta la sang d'alcalde per les venes i que ho pot garantir. És la garantia de la cohesió social, de la cohesió territorial i de la cohesió nacional. El 12 de maig, Puigdemont president, visca la Terra Alta, visca les Terres de l'Ebre, visca la gent que aixequem les Terres de l'Ebre dia a dia, tot i les polítiques en contra, i visca Catalunya lliure! Guanyarem! Bé, dir-vos que és un goig compartir aquest moment històric, president. Jo us diré que aquests dies, per aquest faristol, molts alcaldes i moltes alcaldesses com jo,
no ens cansarem de dir que Catalunya necessita un govern fort. Un govern que prengui decisions i que afronti els reptes. I sobretot, que ho faci escoltant el batec del país, que som tots els pobles i totes les ciutats de Catalunya. Necessitem un govern fort al costat dels ajuntaments com la primera porta d'entrada de les preocupacions i de les inquietuds de la gent. Un govern que no es miri i no tracti amb desconfiança els ciutadans, els servidors públics i les empreses. Al contrari, un govern que hi confiï, que treballi colze a colze amb les administracions locals, que els posi les coses fàcils i en solucioni els mals de caps. Això és el que ens demanen cada dia els veïns, els alcaldes i les alcaldesses, i això és el que volem del nostre govern. I això és el que tindrem amb la victòria i el retorn del nostre president, Carles Puigdemont. Moltes gràcies. A continuació demanarem que ens acompanyi a l'escenari el número 2 per Tarragona, un home que ha decidit sumar-se a la candidatura del president Puigdemont com a independent i que acompanyarà la Mònica aquest 12 de maig per fer una Catalunya millor. Jordi Bertran, endavant! Bé, molt bona tarda. Amb el Pep Callau, que està molts anys al camp del Barça, que us podeu imaginar, sortir aquí encara impressiona més. Bé, bon vespre, president Puigdemont, amigues i amics, gent de les entitats que ens acompanyeu. Moltes gràcies als que heu vingut des de les Terres de l'Ebre, el Priorat, la Terra Alta, la Conca de Barberà, el Camp de Tarragona i el Penedès. Els que heu aferrat... Gràcies. Els que heu aferrat cartells i banderoles com ahir la nit, els companys de Tarragona i de tota la resta de poblacions que estaven pels carrers encara. Els que heu muntat paradetes, els que ens cuideu a les candidates i als candidats aquests dies que ens esteu cuidant moltíssim. També a les alcaldesses que ens heu precedit. Dues alcaldesses que porten la Mare de Déu de la Candela al cor i una alcaldessa que porta la Passió de Vilalba també amb el cor. Una escenificació que no us heu de perdre. Els independents que anem a la llista amb el president Puigdemont, com la Noemí Prieto, amb qui hem compartit a Valls unes quantes aventures, amb l'alcaldessa Dolors Ferrer, però també amb l'alcalde Albert Batet, ens pregunten aquests dies, quan anem pel carrer, per què ens hem posat amb la política. Diuen, això està molt complicat, això està molt liat. Jo, en tot cas, us explico per què vaig decidir incorporar-me a la llista. Primer, per tots els que vau votar el dia 1 d'octubre, molts dels quals ja no estan entre nosaltres. Per la gent que ha patit la presó, la injusta presó. Per aquells que podeu moure's lliurement per al món, però no a casa nostra. I perquè, efectivament, el president Puigdemont ha projectat com ningú altre el nostre país arreu. Potser hi ha un fet que m'agrada comparar, que és el discurs que l'any 71, el 1971, el mestre Pau Casals del Vendrell va fer a les Nacions Unides. En aquell moment, a Nova York, que va rebre la medalla de la Pau i que va estrenar l'himne de les Nacions Unides, deia: Catalunya ha estat la nació més gran del món. Catalunya va tenir el primer Parlament, molt abans que Anglaterra. Catalunya va tenir l'inici de les Nacions Unides. Totes les autoritats de Catalunya es van trobar al segle XI en una ciutat de França, Toulouse, en aquells temps Catalunya, per parlar de pau. Pau al món, en contra de les guerres i la inhumanitat de les guerres. Això era fa gairebé 1000 anys, l'any 1027, i en aquella assemblea parlamentària dita de pau i treva succeïa a 30 quilòmetres d'on ara estem avui aquí. Per desgràcia, aquell discurs encara és vigent avui en dia per la part també negativa. En tot cas, l'extrema dreta d'aquí i de fora, que va malparlant de les Nacions Unides, que prengui nota del que deia el mestre Pau Casals i ara.
L'altre gran actiu que tenim a la demarcació de Tarragona i en aquesta candidatura, ho he dit en tots els fòrums que he pogut i no em cansaré de dir-ho, és la Mònica Sales. La Mònica Sales com molts dels que heu vingut aquí, és ebrenca, és jesusenca, com a ella li agrada dir. L'Ebre, ho sap, per mi és la reserva no sols natural del nostre país, sinó també la reserva espiritual. I ella és una dona amb coratge, una dona audaç. L'única candidata que l'altre dia al debat del 324 va tenir el coratge de defensar la institució de la presidència de la Generalitat mentre els altres en feien mofa. Quan jo era petit i anava per les Terres de l'Ebre, encara hi havia molts pesticides que embrutaven una mica el paisatge. De fet, fins l'any 1983 no va ser declarat parc natural i avui el Delta i l'Ebre són un magnífic paratge. Per mi, el cas de l'Ebre és un exemple de la feina ben feta, l'al·legoria del que podrem fer a Tarragona i a tot Catalunya amb el lideratge de la Mònica Sales. Fa dies que la Mònica diu que aixecarem el país. Ho va dir el primer dia que va parlar. I això és una feina ingent. Per sort tenim com a cap de colla el nostre president Puigdemont i la Mònica és la nostra enxaneta, que ens farà descarregar aquest castell de gamma extra, el 3 de 9 de les colles dels Xiquets de Valls. I ja sabeu que les castelleres i els castellers, us ho diu algú que ha anat a crosses molts anys, no ens espanten els grans reptes. Com quan vam treure els castells de la decadència, de l'adormiment, vam aconseguir construir 9 i 10 pisos i vam aconseguir que fossin declarats Patrimoni de la Humanitat per part de la UNESCO. Aquests dos exemples, el Delta de la Mònica, de tots vosaltres, i els castells del Camp de Tarragona, del Penedès i, per sort, de tot Catalunya i dels països catalans, són l'exemple del que hem de fer a partir d'ara. Eliminar les toxicitats que ens perjudiquen i fer que el nostre país brilli de veritat. Avui estic molt content també perquè ens acompanyen grans alcaldes. Alguns ho sou, però també altres alcaldes que han estat. El Pep Andreu, el Joan Maria Roig i el meu alcalde durant molts anys, el Joan Miquel Nadal de Tarragona. En el cas de Tarragona, que és el que conec millor, però segurament és equiparable a altres llocs, l'alcalde Nadal, amb un munt de consellers, entre altres l'amic Jordi Cendra, van aconseguir treure la grisor de Tarragona. Durant els anys 80, Tarragona, en mans dels socialistes, era una localitat grisa, avorrida. L'alcalde Nadal, amb un equip de gent al darrere, va aconseguir que Tarragona fos proclamada Patrimoni de la Humanitat, que les festes de Santa Tecla fossin festa d'interès estatal i nacional. En definitiva, que les nostres comarques i tot Catalunya, gràcies a la gent de les entitats, que se'n parla molt poc de la gent de les entitats, recuperessin allò que no hauríem hagut de perdre mai durant el franquisme. Això és el que hem continuat fent en tots els moments. En canvi, actualment, a Tarragona, en mans socialistes de nou, fa 6 anys que la colla de gana dels castells, els Xiquets de Tarragona, la colla de gana de la nostra ciutat, no pot assajar en el local que fins i tot havia tingut durant el franquisme, perquè 2 governs municipals, un d'Esquerra Republicana i un dels socialistes, no han sigut capaços d'arreglar un edifici municipal. En una reunió, el president Puigdemont ens va dir que ja portàvem massa anys menjant peix bullit. La gent del Serrallo, de la República Independent del Serrallo, de Tarragona, la gent de molts pobles de la costa tarragonina, de les Terres de l'Ebre, sap que el peix bullit és molt saludable. Però no ens agrada massa que des de Madrid només ens permetin menjar peix bullit. Va ser hora, en argot pescador i de Tarragona, que ens podem cuinar un romesquet
de rajada, de sípia, de pop, per què no de rap? En el romesquet, les mestresses de casa que l'han cuinat molts anys, els pescadors a la barca que l'han cuinat molts anys, saben que no pot faltar el pebrot de romesco i el bitxo. Aquest pebrot de romesco i el bitxo són l'ànima i l'autoestima que reclama el president Puigdemont per al nostre país. I ho l'hem de regar amb els vins, perquè s'ha parlat poc de vi aquests dies als nostres actes. Amb els vins, com els del Priorat, que són els que projecten el nom de Catalunya molt més enllà, potser tant o més que el Barça. Vins també de fins a 8 denominacions d'orígens. Abans la Laura parlava d'un petit poble de la Terra Alta. És que la Terra Alta, igual que el Penedès, que el Camp de Tarragona, aconseguim que tinguin la Conca de Barberà, tinguin fins a 8 denominacions d'origen. Mentrestant, nosaltres parlem del vi. A la plaça de Sant Jaume ja sabeu què diuen quan van els pagesos a demanar alguna cosa. Tornin d'aquí 15 dies que ara no tenim temps per atendre'ls. Per tant, apostem pel vi de bona qualitat com el nostre. Bé, i acabo. El president Puigdemont ens ho ha recalcat moltíssim. La gent que anem a la candidatura potser ho hem sentit més, però tots vostès també. Hem de reconvertir la generalitat del no en la generalitat del sí. Hem de sortir del Parlament i acostar-lo a la gent que sou els veritables protagonistes. Per això, l'1 d'octubre van aparèixer les urnes, va aparèixer les paperetes i va aparèixer el poble de Catalunya. I aquest diumenge, 12 de maig, tornarà a aparèixer les urnes, les paperetes i el poble de Catalunya, que avançarem. Visca el sud de Catalunya, visca el president Puigdemont i visca Catalunya lliure. Ara demanem que pugi a l'escenari l'actual president del grup parlamentari de Junts. És de Valls, ciutat on ha estat alcalde durant uns anys. Com a membre de la Colla Vella, aplica l'esperit dels castells a la política. Força, equilibri, valor, seny, però sobretot fer pinya per fer realitat la independència. Va de número 5 per Barcelona a la llista i es diu Albert Batet. Molt bona tarda a tots i a totes. El sud de Catalunya, el nord de Catalunya. Quin goig! Portem molts mítings, molts anys de mítings finals a Tarragona, i us he de dir una cosa. És el míting més gran final de campanya i el fem a la Catalunya Nord. Això sí que té mèrit. Això sí que té mèrit. Moltes felicitats a tots i a totes. I guanyarem. I guanyarem no només a Catalunya. Guanyarem sobretot, permeteu-me que ho digui, guanyarem a les Terres de l'Ebre, guanyarem al Camp de Tarragona i guanyarem al sud de Catalunya. Perquè si guanyem al sud de Catalunya, guanyem a tot Catalunya. I això és el que passarà aquest diumenge. Gràcies a la força i a la mobilització de tots vosaltres. Han parlat grans alcaldes i alcaldesses per començar. Ho deia en Jordi Bertran. Aquest moviment que trobem al voltant del president Puigdemont i de la candidatura de Junts Més és l'exemple de moltes persones que no s'heu preguntat d'on veníeu, sinó que sou aquí perquè sabem on volem anar, que és acabar la feina. I avui, i vull posar-ho en relleu, com ho ha dit el Jordi, ens acompanyen 3 homenots de les nostres terres. Tots 3 molt diferents, de 3 territoris molt diferents. Fins i tot de procedències un xic diferents des d'un punt de vista polític, però que són avui aquí, que és en Josep Andreu de Montblanc, un referent, president Puigdemont, a l'AMI, a la lluita, en moments molt complicats. Pep, moltes gràcies per ser un referent a les nostres comarques. T'estem eternament agraïts, Pep Andreu.
Un altre. Un dels primers alcaldes de la democràcia. A una terra difícil. Amb experiències també a l'exili familiars. Que sap el que és l'exili. I que ha sigut, quants anys alcalde? 20 anys alcalde d'Amposta. En Joan Maria Roig, que avui ens acompanya. N'hi ha d'altres per aquí de l'Ebre també, I finalment, l'alcalde més important que han tingut mai al sud de Catalunya, de la demarcació de Tarragona, de la ciutat de Tarragona. Com molt bé explicat el Jordi Bertran, va ser un punt d'inflexió. Ha sigut un referent per molts que han vingut després i han sigut alcaldes. Ha sigut el millor alcalde de la història de Tarragona. I avui ens acompanya. Joan Miquel Nadal, moltes gràcies per ser-hi. Per això guanyarem. Per això que representen aquests alcaldes del nostre territori. Expliqueu quan torneu a casa. Expliqueu quan torneu a casa. I mireu, això fa molt de goig. Perquè jo cada dia, com a director de campanya, he tingut una mania aquesta campanya, que és anar-me apuntant quanta gent anava pujant dia a dia aquí dalt, a Argelers, al mitinòdrom, que diu, i batejat el president Puigdemont, Argelers aquí a la Marenda. Amb tots els que heu vingut avui, que és una gentada, avui ja superem les 10.000 persones que han pujat a la Catalunya Nord a participar de la campanya del president Puigdemont. Aquesta és la mobilització que ens farà guanyar aquest diumenge 12 de maig. Sou vosaltres, sou el gran secret de la victòria d'aquest diumenge. I avui, a més, ja acabo, però a més, escolteu-me, si em permeteu un punt de llicència personal, i estic convençut que el president i en Josep Rius també ho compartiran, ens acompanya una persona que en moments molt complicats hi va ser. Hi va estar a les dures i a les madures, en moments en què hem patit exili, repressió, hi va haver gent que es van posar al capdavant del nostre projecte. Avui ens acompanya l'Elsa Artadi. Elsa, és un goig que siguis aquí, perquè t'estimem i valorem la feina que has fet durant tots aquests anys. Junts per Catalunya no seria el mateix sense Elsa Artadi. Moltes gràcies. Perquè, escolteu-me, sembla que no, però els anys passen. Els anys passen. Jo vaig arribar a alcalde, que el Joan Miquel era alcalde, jo tenia 28 anys, era un nen. Els anys passen. Però arribar fins aquí on som com a país, després d'aquests anys, ens ha costat, com diu la cançó, Déu hi ajuda. Ens ha costat Déu hi ajuda arribar fins aquí. Hem patit repressió, han patit l'exili del president Puigdemont i de moltes persones que han patit presó, persones que encara pateixen aquesta repressió, que tenen judicis pendents. I aquí també vull retre un homenatge al director del Vallenc, el Francesc Fàbregas, que va ser detingut molt abans de l'1 d'octubre per fer les paperetes i van vindre la Guàrdia Civil a Valls, l'únic empresari que van detenir per desobediència. Ens ha costat Déu hi ajuda arribar fins aquí. Com a poble hem patit, però som aquí, tossudament alçats. I personalment la vida m'ha brindat l'oportunitat de viure moments únics, inoblidables, durant tots aquests anys, de la mà del president Puigdemont, al Parlament de Catalunya, o quan fèiem les reunions de l'AMI, o quan fèiem el 9-N, o quan fèiem les primeres consultes populars, o com vam fer l'1 d'octubre, però també després de la resistència que hem tingut com a poble, perquè hem volgut acabar amb nosaltres. Durant tots aquests 7 anys, tant el Partit Popular com el Partit Socialista, com Vox, com Ciudadanos, com la Guàrdia Civil, com la Policia Nacional, han volgut acabar amb nosaltres i no han pogut. I estem aquí, a Argelers,
lluitant per la victòria el pròxim diumenge. Per tant, que tots els esforços que han fet tots durant aquests anys tinguin resultat aquest diumenge. Tots els esforços que heu fet vosaltres, que vau fer l'1 d'octubre. Alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, gent que heu estat a l'ANC, gent que heu estat a l'Òmnium, gent que heu lluitat per la llengua catalana, que heu lluitat per la nostra cultura des de les entitats, com deia el Jordi. Gent del sud, com va anar a la Guàrdia Civil, i me'n recordo amb aquelles àvies de la Ràpita, que aguantaven el tipus davant de la Guàrdia Civil. Per això, després de tots aquests esforços, aquest diumenge pren més sentit que mai. I per això guanyarem. Perquè no saben com se les tenim el poble de Catalunya als moments més difícils. I per això aquest diumenge guanyarem. Mireu, acabo. La generació dels meus avis, malauradament ja no en tinc cap, van veure al seu dia com el poble de Catalunya veia l'arribada de l'exili, des de Bèlgica també, del president Macià. I amb el president Macià va començar una nova etapa de creixement i de prosperitat quan van ser la República Catalana. La generació dels meus pares va poder veure com va tornar el president Tarradellas de l'exili. I amb el retorn del president Tarradellas de l'exili, com amb el president Pujol, va començar tota una època de l'autonomia que es va obrir de creixement també de la nostra nació i de la nostra identitat, després d'una llarga etapa de franquisme. Doncs ara, nosaltres, aquest diumenge, aquests moments, tenim l'oportunitat de viure un fet històric, que només viuen algunes generacions de tant en tant, i que també serà símbol de retorn d'aquest lideratge, d'aquesta autoestima, d'aquest fer-se respectar, d'aquest de defensar la nostra cultura i la nostra identitat. Tindrem l'oportunitat, i gràcies a la feina que fareu tots vosaltres a partir d'avui fins al diumenge, de fer arribar que tenim l'oportunitat de veure el retorn d'un president de la Generalitat de Catalunya, el retorn del president Carles Puigdemont, que vol dir el retorn del president que va fer possible l'1 d'octubre, referèndum que van guanyar, que continua vigent i que ens pertoca acabar la feina. Amb la força de tots, a votar i a guanyar. Visca Catalunya lliure! Doctora en Filologia Catalana durant 16 anys, ha estat investigadora i professora de la Universitat Rovira i Virgili. El seu objectiu és defensar el sud de Catalunya al Parlament per fer sentir la veu de les 10 comarques i millorar el progrés i benestar dels ciutadans. Vol que el país disposi d'un govern sòlid i rigorós que permeti avançar cap a la plena llibertat del país. Treballar amb solvència per fer possible la independència. Des de Jesús a l'Ebre, la nostra cap de llista per Tarragona, Mònica Sales. Un fort aplaudiment. Molt bon vespre. Molt bon vespre a tothom. Tornem a ser aquí. Tornem a ser aquí a Argelers avui amb la gent del sud de Catalunya, mobilitzats amb molts quilòmetres a la motxilla, president, però amb tota la força d'aquesta terra que és lluitadora, que és resilient i que volem acompanyar-te en aquest moment. El primer dia de campanya hi vam venir amb la gent del Baix Camp, amb la gent de Reus, alguns avui han volgut repetir, però hi sumem en aquest acte la gent del Tarragonès, la gent del Priorat, la gent de la Conca de Barberà, de l'Alt Camp, del Montsià, de la Ribera d'Ebre, del Baix Ebre, de la Terra Alta i del Baix Penedès. Venim a aquesta estimada Catalunya Nord, que és terra d'acollida per a tots, des d'unes terres, les nostres, que sempre hem hagut de lluitar a contracorrent, que ningú mai no ens ha regalat res.
Nosaltres ens hem fet a nosaltres mateixos des d'aquest sud i això ens ha forjat un caràcter que és indomable, que és irreductible, que és resilient, que té aquesta força que necessitem en un moment històric com el que estem vivint. I precisament aquest és el caràcter que necessita Catalunya. Aquest és el caràcter que necessitem per aixecar el país, per treure'l d'aquest desànim, d'aquest adormiment constant que porta des de fa uns anys, sobretot per culminar allò que vam començar amb tota la força el 2017 i amb el referèndum i la victòria de l'1 d'octubre. I som aquí perquè nosaltres estem convençuts que la contribució que farem des del sud serà decisiva per tirar endavant aquesta Catalunya lliure que tant estimem i que volem pròspera, resilient i forta. I avui, que soc gairebé a casa, amb gent de casa, em permetreu que us explique una confessió. Cada vegada que he vingut a Argelers se m'ha remogut l'ànima, perquè aquí, a Argelers, a la platja, fa molts anys, hi vaig tenir el meu iaio, obligat a fer la batalla de l'Ebre perquè era de la lleva del biberó, va abandonar la seva conca natal, va anar a fer la lluita a les Terres de l'Ebre i va viure la repressió i l'exili aquí, a Argelers. Però des de fa un temps, des de fa unes setmanes, venir a Argelers s'ha convertit en un moment preciós, en un moment que no oblidaré mai, ni jo ni la família que des de casa m'acompanya cada dia que faig aquest viatge. I aquell patiment que teníem respecte a Argelers s'ha convertit en esperança, en l'esperança que farà possible el retorn del president Carles Puigdemont. I president, el meu iaio, Gerardo, m'explicava sempre que xafava l'arena de la platja d'Argelers i mirava un pal. I cada dia anava a buscar si hi havia els seus avals per poder tornar a casa seva. I un dia, aquells avals van estar penjats al pal. El meu iaio va poder tornar a Conca i després les Terres de l'Ebre li van donar una possibilitat de vida i de construir una família. Nosaltres, president, des d'Argelers, aquests dies, estem mirant les urnes. I el dia 12 de maig hi arribaran els vots que us permetran retornar a Catalunya amb la mateixa força que ho va fer el meu iaio i tantes persones que van defensar el nostre país. Aquesta ha estat terra d'acollida per a tots i és el lloc que el president ha escollit per finalitzar aquesta campanya, per explicar a tot arreu quin és el nostre projecte per Catalunya. Però ser aquí també serveix per adonar-nos que tot allò que aquí és normal, que tot allò que aquí és llibertat, uns quilòmetres més cap allà és inadmissible, no ens ho permeten. I això ho hem de poder reivindicar i denunciar amb tota la força, perquè és repressió i nosaltres hem de lluitar cada dia per revertir aquesta repressió, ser forts i resilients i tirar endavant. I pronte, president, més pronte que tard, tornaràs a casa nostra, a Catalunya. I tornaràs per ser investit president, per ser restituït i per ser restituïda la il·lusió que aquest país mereix. Perquè guanyarem, ho farem possible. I tornarà el president i farem aquesta refundació que el país necessita, que comportarà bon govern, el millor talent al servei del país, que és el que necessitem per sacsejar-lo, per aixecar-lo, per fer aflorar la millor versió de Catalunya, la que ens agrada que ens miren des de fora i diguen volem ser com ells. Això és el que volem construir. I quan tinguem la solidesa i haguem recosit aquella unitat independentista tan necessària per a nosaltres,
Acabarem aquella faena que vam començar el 2017 i que va fer possible la victòria de l'1 d'octubre. I cal passar a l'acció, no podem badar. Ho hem de fer entre tots cada dia. Perquè us imagineu si després d'aquest govern del president Aragonès, amb tot el que ha comportat i amb tot el que ha representat, arribés a Catalunya un govern liderat pel Salvador Illa? Us imagineu la decadència que comportaria al nostre país aquest lideratge? Us ho imagineu? Hem d'acudir a les urnes per revertir això i perquè nosaltres som els únics que podem aixecar aquest país, perquè Salvador Illa és sinònim de resignació, és sinònim de sucursalisme, és sinònim d'espanyolització. Ho porta impregnat a dins, fins i tot castellanitza topònims, ho porta a dins i nosaltres això no ho volem. Illa és la veu de Madrid, la veu de l'amo, la veu del PSOE, la veu que mai, mai treballarà pensant primer en Catalunya i evidentment mai treballarà pensant primer en este sud de Catalunya que tant estimem. I este diumenge hem d'anar a votar massivament, massivament, ho hem d'explicar a tothom, no podem deixar cap vot a casa, perquè el 12 de maig està en joc la llengua del país, que passa per un moment d'extrema dificultat. Hem de revertir aquesta falta d'ús de llengua catalana i ens ho hem de creure com a ciutadans d'aquest país. Però també està en joc el model educatiu, i també està en joc la cultura, i també està en joc els nostres rius, el delta, els pobles, les ciutats, el litoral, els pagesos, els autònoms, els emprenedors, la gent gran, els jóvens, la sanitat. Tot això està en risc. I també està en joc que les Terres de l'Ebre, que el Camp de Tarragona, que el Baix Penedès, siguem o no escoltats. Nosaltres volem un lideratge que ens escolte, el lideratge del president Carles Puigdemont, un lideratge que tinga veu, que ens doni veu, que ens faci sentir ben representats. I és evident que per revertir aquesta situació que vivim necessitem projecte, i el tenim. Necessitem il·lusió, i la tenim. I necessitem sentit d'estat, i el tenim. Perquè liderar amb aquest sentit d'estat vol dir creure i confiar en la seva gent i treballar perquè ens en sortim, perquè tirem endavant. No posar pals a les rodes amb excessiva burocràcia, no prendre decisions atenent als interessos del partit. No és això el que volem. Volem mentalitat d'estat per sumar, per multiplicar, per créixer, per fer una agenda política que mire només els interessos de Catalunya. Perquè qui treballarà per Catalunya amb mentalitat d'estat i connectada amb la realitat del país? Qui és l'únic lideratge que pot fer això possible? O qui farà que Catalunya siga respectada arreu, a tot arreu, i que tinga el que mereix i el que necessita? Aquest 12 de maig o fem president Carles Puigdemont, el nostre president, o estem acabats com a nació i no ens ho podem permetre. Acudim a les urnes. Acudim a les urnes i omplim-les d'il·lusió. Siguem portadors tots d'aquesta il·lusió aquests darrers dies. Encomanem-la, expliquem a la gent el que estem vivint aquí, el que estem vivint a cadascun dels actes. La il·lusió, que és el nostre motor per poder tirar endavant. Fulminem el derrotisme, fulminem-lo, eliminem-lo de les nostres vides. Ens juguem el futur dels nostres fills, també del meu, del Guerau, que aquests dies des de la distància o algun dia fins i tot des d'aquí m'acompanya i em dóna força cada dia perquè sap que el que estem fent també és per ell. Si guanyem a la demarcació, guanyarem el país. I tots nosaltres, som baules d'una mateixa cadena. Som el fil roig de la història que ens relliga. Som l'esperança del poble que ve, del poble que volem. I per tant, diumenge, Junts Més, Puigdemont per Catalunya. Diumenge, 12 de maig, guanyarem, aixecarem Catalunya i la farem lliure. Moltes gràcies. Visca Catalunya lliure!
Gràcies, Mònica. I ara és el torn d'un home que coneixem tots els catalans i també el coneixen a tota Europa, perquè ha fet del seu exili una victòria política i ara es prepara per tornar i reprendre el camí que la repressió va estroncar i així aixecar Catalunya i retornar la il·lusió i l'autoestima al país. Amb tots vosaltres, el president Carles Puigdemont. Bona tarda, amigues i amics. M'agrada començar sempre aquests actes en aquest mitinòdrom que hem creat aquí a Argelers de la Marenda donant-vos a tots les gràcies. Ho faig a més emocionat i he de contenir sempre l'emoció al dir-ho perquè sé el que representa, primer, després de tants anys d'haver-nos de relacionar a través d'una pantalla, però sé el que representa que agafeu l'autobús, el cotxe, que feu quilòmetres, molts quilòmetres, que passeu moltes hores a l'autopista, que en fareu moltes més per tornar, per venir a sentir un míting, un acte polític. I això que ja costa fer-ho de normal quan ets allà baix, si sobre has de travessar les alberes, encara té molt més de mèrit, però això només ho podem fer nosaltres, només ho podeu fer vosaltres, i us ho vull agrair, perquè esteu fent una cosa extraordinària. Aquest esforç final que esteu fent s'estudiarà com un cas d'èxit, això que estem fent. Perquè no és normal que en temps de descrèdit de la política, de desànim, de desconfiança, de desmobilització, estigueu protagonitzant aquest esforç final tan colossal que, a més, no el veiem en la majoria dels nostres adversaris, no hi és. No hi ha aquesta il·lusió, no hi ha aquesta mobilització esperançada, no hi ha aquesta gran il·lusió i confiança en el país i en les potencialitats de la seva gent. Aquí hi ha una remor de fons, hi ha un poble en marxa, sota el radar, sota les enquestes, sota els auguris de la gent instal·lada que voldria que les coses no canviessin mai i que temen, comencen a temen, que aquesta vegada també ho tornarem a fer. Que aquesta vegada també ho tornareu a fer. Ho ha dit tothom abans, i jo ho vull sumar perquè és exactament així. La gent de la demarcació teniu a les vostres mans tota sencera, amb els vostres riquíssims accents preciosos, amb el vostre patrimoni, amb la vostra cultura, a les vostres mans, més que mai, i teniu una de les claus del futur de Catalunya. Catalunya mira cap al sud. Ho fem des del nord. I gairebé podríem dir el mateix que vam dir l'1 d'octubre. L'1 d'octubre va ser possible gràcies a la Catalunya Nord. Les urnes van sortir d'aquí. Les paperetes les teníem aquí. De fet, teníem unes altres urnes també preparades per si ens trobaven les primeres, que encara les tenim. Que quedi clar, eh? No van enganxar ni a unes ni a les altres. Però, l'1 d'octubre el vam començar a guanyar des del nord de Catalunya. El diumenge les eleccions les començarem a guanyar des del sud de Catalunya. I efectivament, de la vostra tria en dependrà quina Catalunya, en mans de qui posem aquesta Catalunya. I només hi ha dues opcions possibles. Això ja no ho discuteix ningú. Ningú. Tothom sap que això o hi ha l'illa de president
amb tota la cua que representa, amb la motxilla que porta al darrere, res de la qual ens agrada, un govern depenent de Madrid, no els hi cal el 155, aquells ja el porten a sobre, perquè ja van a demanar permís sempre a Madrid, no els hi cal. Un govern que s'oblida de la seva llengua, que és la manera més humiliant d'oblidar-se de la seva gent. Oblidar la llengua del país és oblidar la seva gent. Un govern que mai no tindrà un no davant d'Espanya i que quan Espanya tingui un no sempre li dirà que sí. Un govern resignat que sortirà resignat de casa. Aquesta és una tria possible. I n'hi ha una altra, la que representem nosaltres i vosaltres. Aquesta que no els agrada gens a alguns d'ells. Una Catalunya, sí, amb un govern tossudament alçat, amb un govern que no s'espanti quan a Madrid li diguin que no i que més aviat, quan a Madrid li diguin que no, sigui el govern capacitat de espantar-los a ells, perquè els tingui ben collats, perquè quan li diguin que no, no se'n vagi a casa els catalans dient ens han dit que no, no hi ha res a fer, no ens hauré de tornar a pujar els impostos perquè no m'han donat els diners que em reben. No, un govern que quan a Madrid li digui que no, tingui capacitat, com tindrem nosaltres, de plantar cara i de fer-se valer i de fer-se respectar. Expliqueu això a la gent. Aquesta gent que en trobareu molta, els vostres veïns, a vegades familiars o gent, companys de la feina, companys del club, gent amb qui aneu a fer la caminada els diumenges, que no ho tenen clar o que pensen que votant a un president d'obediència espanyola això facilitarà les coses. Serà exactament el contrari. Serà exactament el contrari. I no hi ha cap altra opció en capacitat de guanyar que pugui protegir i defensar millor els interessos també d'aquells catalans que legítimament estan en contra de la independència que siguem nosaltres. Ningú tindrà capacitat de batallar més pels seus interessos, pels trens on han de viatjar, per les escoles on han de dur els seus fills, pels hospitals on han d'anar a curar-se, per les residències de gent gran on hauran d'anar algun dia, per les universitats on estudiaran els seus fills. Ningú defensarà millor els interessos dels seus fills que nosaltres. Ningú. I ho saben. Per tant, aneu a buscar també el vot d'aquesta gent. Digueu-los que ens trencarem la cara també pel seu futur, perquè el futur de Catalunya és un futur compartit. Nosaltres no fem exclusions de catalans de primera i de segona, com sí fa Espanya, perquè ens tracta com a ciutadans de segona. No ho farem, això. Al contrari, nosaltres tenim capacitat perquè tenim avui unes palanques que potser no teníem fa un temps per defensar els interessos de tots els catalans, de tots. I això, insisteixo, l'única alternativa que ens pot fer ombra, aquesta palanca no la té. No és un tema d'opinió, és un tema de fet, és fàcil. Pregunteu-li al senyor Illa, quan el govern espanyol, el que sigui, us digui que no pensa complir amb el dèficit, que no pensa revertir el dèficit fiscal, quan el govern del senyor Sánchez li digui els pressupostos per aquest any per Catalunya són tant i al final de l'any n'hagi liquidat només el 60%, creieu honestament que el senyor Illa tindrà capacitat d'oposar-s'hi? No. Nosaltres sí. Ja li hem fet saber en el Partit Socialista que si no reverteix el dèficit fiscal, si no permet que els catalans gestionem el 100% dels nostres impostos, si no acaba amb aquesta injustícia de l'incompliment amb les inversions aprovades cada any i que no compleix, nosaltres no votarem els pressupostos generals de l'Estat. S'ha acabat. És fàcil. Per aconseguir aquest objectiu, amigues i amics, no ens sobrarà cap vot. No irem sobrats de vots, ja ho sabeu, això. Per tant, que ningú no li faci mandra, sisplau, anar el diumenge, agafar la nostra papereta i portar-la fins a l'urna, perquè pot anar de molts pocs vots
que siguem una cosa que fa unes setmanes ningú creia possible i ara es comença a veure que és possible, que siguem la primera força política al Parlament de Catalunya després de molts anys. Ho tenim a l'abast. Ho tenim a l'abast. Ho tenim a l'abast. Tenim a l'abast de ser el primer grup parlamentari i tornar l'independentisme a la posició de lideratge que no va tenir a les eleccions del desembre del 17, va guanyar Ciudadanos, us en recordeu? Ni tampoc a les últimes, ja va guanyar el senyor Illa. Però aquesta vegada, malgrat totes les divisions i malgrat tot el que hem fet per imposar o per impedir posar-nos traves, és a l'abast de les nostres mans. Aquesta vegada podem fins i tot fer la campanada de quedar primera força política al Parlament de Catalunya. I això fa unes setmanes, només fa unes setmanes, semblava missió impossible. Quan... Exacte. Independència. Que també ens van dir que no era possible. Això que fa unes setmanes que semblava una missió impossible, ara ho tenim a l'abast si fem un darrer esforç. Ens queda un petit esforç, el més important qualitativament, perquè és el que hem d'anar a buscar en aquella gent que encara no està convençuda. I els catalans, quan tenim al davant missions que ens diuen que són impossibles, ens mobilitzem per guanyar-les. Ja ho hem fet, l'1 d'octubre, per exemple. Recordo encara el que em va dir el Mariano Rajoy quan el vaig anar a veure i em va preguntar què faria. Dic, farem un referèndum. Diu, no la vais a fer. Dic, com que no ho farem? No habrá papeletas, no habrá urnes. Dic, miri, doncs hi haurà paperetes, hi haurà urnes, però esto no lo podéis hacer, esto es imposible. Doncs miri, com deia ell, els catalans ja fent coses, i vam fer una de ben grossa que la vam fer. I la vam fer. La vam fer perquè ens van dir que era impossible i que no ho podríem fer. I ens van dir també que no resistiríem, que ens enviarien una patrulla de la Guàrdia Civil i ens dissoldríem a tots, que ens espantarien fent i encara som aquí. I que en 6 anys i mig, quantes vegades han dit que això s'havia acabat? President, déjelo jo, deia aquell diari, no? Quantes victòries no han celebrat, si van detenir a Alemanya, on van detenir a Itàlia, i on soc jo ara? És més, com que sé que la Interpol diu que no sap on soc, toqueu bé això perquè vegin que no estic escapat. Això, resistir, també és vèncer, mantenir la posició durant 6 anys i mig esperant oportunitats, això també era una missió impossible, que deien que no seríem capaços de fer-ho, que fugiríem corrents a buscar solucions personals, i això no ha passat. I això no ha passat perquè els catalans heu estat sempre al costat, i m'ho heu fet saber. I alguns de vosaltres, i aquí n'hi ha un, aquí al darrere, que ha sacrificat temps de la seva vida per venir a acompanyar i mirar que no estigués sol i que estigués protegit. Això també ho ha fet possible. Aquesta cadena que ells no han vist, que no han pogut resistir, aquest és l'ànim en què hem d'anar el dia 12 a les urnes. Perquè, efectivament, la Mònica ho ha dit molt clar, amb una passió que m'ha emocionat. Ens hi juguem el país, ens hi juguem la llengua. No és una exageració retòrica, ens hi juguem la llengua i ho sabeu. Ens hi juguem la sanitat, l'ensenyament, els nostres joves, la qualitat dels nostres serveis públics que tants esforços ens ha costat de construir. Però aquesta mobilització que demanem no és només per guanyar les eleccions el dia 12. Comença aquell dia, però no l'hem d'acabar. És una mobilització a la que us convidem perquè Catalunya necessita recuperar la iniciativa. I l'iniciativa sou també vosaltres. Necessitem recuperar l'autoestima, la moral de victòria, la confiança en el país, la capacitat de creure en els anys que tenim al davant on podem escriure pàgines pendents de la nostra història, on puguem escriure en veu pròpia, no en veu manllevada, en veu pròpia, el futur dels nostres fills, dels nostres nets. I per això ens caldrà que aquest govern que construirem a partir de les eleccions
vingui acompanyat també d'una mobilització activa, d'una actitud d'inconformisme davant del determinisme que diuen no hi ha res a fer. Perquè quan ens ho han dit hem demostrat que es podia fer. Això ho vaig demanar ahir també a la gent que va venir del Pirineu, de l'Aran, de les Terres de Lleida. Aneu a buscar els dubtosos, aneu a buscar els indecisos. En aquestes hores que ens queden, aquesta ha de ser la prioritat. Els necessitem per evitar que Catalunya sigui governada des de Madrid. Demaneu-los que ens ajudin en aquesta empenta final. No queda massa temps per aconseguir-ho i que el dia, i els dieu que si tenen dubtes, que segur que en tenen, i que a més alguns d'aquests dubtes són raonables, que segur que tenen motius per estar encara una mica enfadats, desconfiats. No ho negarem, això, però que si tenen dubtes, proposeu-los algunes preguntes fàcils de respondre, que quan les responguin, estic convençut que molts d'aquests dubtes quedaran esvaïts. Què és el que volen, per exemple, Pedro Sánchez, Núñez Feijóo, Ayusos i Cayetanos diversos? Volen que aneu a votar o que us quedeu a casa? Volen que us quedeu a casa? Doncs fàcil. Si tens dubtes de què has de fer, mira què és el que volen aquests. Volen que concentreu el vot en l'única candidatura independentista que té opcions reals de guanyar o que voteu dividits i que repartiu el vot entre altres formacions que ens impediran tenir la força suficient. Voldrien això segon. Per tant, no tinguis dubte del que has de votar. Fa unes setmanes, què creieu que volen els de l'esquerra caviar i els ultres catalanòfobs, que en aquest tema s'hi ajunten? I la Policia Nacional, la Guàrdia Civil, el CNI, les clavegueres vàries. Què vol l'establishment madrileny? Qui creieu que és el candidat de l'establishment madrileny? Nosaltres segur que no. Això ja us ho avanço. Doncs això, quan els hi feu aquestes preguntes, quan els hi feu totes aquestes preguntes, crec que sabran perfectament el que han de fer. I han de fer dues coses, que és anar a votar i després votar-vos a vosaltres, votar-nos a nosaltres, votar per ells també. I si aconseguim aquesta mobilització, guanyarem. Guanyarem de veritat. Els hem anat guanyant a Europa. Ens heu vist que els hem anat guanyant a Europa. Ara ens pensen que ens poden guanyar. I sempre els hem vençut. I ara ho tornarem a fer. Però ja no és tan complicat com quan els havíem de guanyar, per exemple, a Bèlgica, o a Alemanya, o a Itàlia, o a Luxemburg. Ara ho tenim més fàcil, perquè ara només hem de sortir de casa, anar al col·legi electoral, que normalment no és gaire lluny de casa, i posar una papereta, i aquesta serà la papereta de la seva derrota i de la nostra victòria. Votar amb dubtes pot ser incòmode, és veritat, però no votar i, en canvi, no tenir cap dubte de quina Catalunya ens espera si el país és controlat altre cop des de la Moncloa, genera molta més incomoditat, no només per la persona que no ha anat a votar, sinó pel país en general. Per tant, és molt millor, si cal anar a votar amb una mica de dubte, que no pas no tenir cap dubte de quina Catalunya ens espera si aquest país és governat pel PSC. Els nostres adversaris ho saben. Saben que si ens mobilitzem, guanyem. I per això, els uns i els altres, segurament sense voler-ho, s'han posat d'acord a situar-nos al centre de totes les seves crítiques, que els últims dies han anat creixent, venen d'un costat, venen de l'altre, i què estan dient? Doncs, efectivament, quin és el rival a batre? Som nosaltres, sou vosaltres, som l'única força independentista capaç de guanyar i de liderar. I, efectivament, vosaltres heu de ser els protagonistes d'aquesta mobilització del tram final. Ho heu de ser per trencar les expectatives i que sigueu aquell exèrcit de formigues que tomba l'elefant. I és que ja ho veu fer una vegada, i també amb tot en contra. A les eleccions europees d'ara fa 5 anys, recordeu, l'Estat ens va anul·lar la candidatura. Va dir, no us podeu presentar, ja ens havíem inscrit, va dir, no, fora. I no ens va donar autorització per presentar la candidatura que volíem fins al dia que començava la campanya electoral. Què volia? Crear-nos moltes dificultats perquè els feien por. I, efectivament, vam haver
vam haver de sortir molt de desavantatge. No teníem les paperetes impreses, perquè havíem hagut de canviar la composició de la llista, havíem anat molt més tard que tothom, vam haver d'improvisar moltíssimes coses, les enquestes totes anaven en contra, no n'hi havia una que en deia fins i tot que tindríem 0, fèiem nos a tothom. I què va passar? Va passar que vosaltres us vau posar d'acord a fer paperetes, l'operació papereta que en vam dir. Anar porta a porta, a suplir totes aquelles mancances que l'Estat ens havia provocat i a desafiar els que ens volien derrotar. I sabeu què va passar? Que vau guanyar. Els vau derrotar, els vam vèncer i vam ser els primers a Catalunya amb més d'1 milió de vots. I després ho van tornar a intentar. Van intentar que no prenguessin possessió. Van aconseguir, i us vam mobilitzar, i vam anar a Estrasburg, i vam lluitar tant, que també els vam derrotar. I els vam derrotar allà on més mal els hi fa, a les institucions europees. I no van tenir més remei que veure com allò que havien intentat impedir, que havien intentat deixar-vos sense veu, es va convertir en la gran operació de projecció del conflicte en el cor de les institucions europees i hem fet una feina colossal gràcies al vostre esforç i a la vostra victòria. I ara hem de fer el mateix a Catalunya. Ara hem de fer el mateix. Ara toca fer el mateix perquè puguem lluitar ara des del govern de Catalunya per aixecar aquest país i preparar la Catalunya del futur. I aquesta Catalunya del futur que volem l'hem de fer entre tots. Aquest país no sap fer les coses d'altra manera que fer-la entre tots. Per això també ballem sardanes, ens donem les mans, o aixequem castells, fent, diguem-ne, una acció coral per assolir grans projectes. L'hem de fer entre tots. Ho hem de dir-ho també a aquesta gent que dubta. No la volem fer des d'un despatx i encara menys des dels despatxos de Madrid. Perquè entre tots l'hem de dur a la plena independència. Perquè no hi ha una altra manera que fer-ho així. I sí, és un procés de construcció pacient, que demana molta paciència, molta perspectiva, molta determinació. No ens ha abandonat mai aquest capteniment. Explicant a la gent que encara té dubtes que aquesta és la Catalunya que volem fer, una Catalunya en què només la independència ens garantirà que siguem tractats catalans com a ciutadans de primera i que els nostres fills i filles tinguin el futur pel qual tantes generacions s'han sacrificat, també aquelles que van estar aquí a la platja d'Argelers, o a la presó de Cotlliure, o als camps de refugiats després quan van entrar els nazis. Aquesta Catalunya que volem pròspera, que volem democràtica, que volem europea, l'hem de fer entre tots. Avui es commemora el 8 de maig. El 8 de maig és festa a l'Europa democràtica. No ho és a Espanya. És festa perquè és el dia que es va derrotar el nazisme i el feixisme. És el dia de la rendició. I des de la rendició i la derrota del nazisme i el feixisme, insisteixo, a Espanya no es celebra perquè Espanya no va formar part de l'esforç per derrotar el feixisme, sinó que hi va col·laborar per veure si guanyava a través de la División Azul. Per això no es celebra el 8 de maig. Però si parlo del 8 de maig, si parlo del 8 de maig no és només per honorar la memòria de tots aquells també republicans espanyols i republicans catalans que van ajudar també a derrotar el nazisme i el feixisme, és per recordar que no es va derrotar només aquell dia, es va derrotar cada any. Es va derrotar i es derrota cada any que els europeus votem. Es derrota a les urnes. I si des d'aleshores ençà, gràcies als esforços de la gent que va decidir construir el que avui és ara la Unió Europea, els europeus d'aquesta part d'Europa, no ens hem tornat a barallar més, no ens hem tornat a violentar més, és perquè cada X temps hem anat a les urnes a resoldre les nostres diferències i a posar-nos d'acord. Doncs bé, des d'aquesta vocació que té Catalunya d'Europa, aquesta vocació de democràcia, aquest record de la memòria històrica dels que ens han precedit, que han lluitat també per fer aquesta Europa, que avui està amenaçada, més que mai hem d'anar a votar i hem de fer també que aquest 8 de maig, que hauríem de celebrar a Catalunya, també sigui a les urnes el 12 de maig. Moltes gràcies. Omplim les urnes de futur, de llibertat, d'esperança i d'independència. Visca Catalunya lliure!
Déu va passar-hi en primavera i tot cantava el seu pas. Canta la terra encara entera i canta que cantaràs. Canta la senyora i la banda, canta la lluna i el sol. Tot treballant la dona canta i canta a peu del bressol.